que ha vingut la gallina ponicana, que mos falte la mona. Així que Beli vos dirà com se fa la mona de Pasqua. Ficarem, mos farà falta un poquet de rem, oli, sucre, ous de la gallina ponicana, aigua, llet i farina. Vale? Començarem ficant la llet, l'aigua, els ous, l'oli. Fiquem el sucre i menegem. Quan això està que s'ha desfet el sucre, fiquem el rem. El desfem tot sol. Quan ja s'ha desfet, comencem a ficar la farina. I ficarem farina fins que es faci tot una massa. Una vegada ha pujat la massa, fem una boleta i la aplastem un poquet. La pintarem en ou, ben pintaeta. I ficarem sucre i els anisers de colorit. Ara tenim que deixar pujar una altra vegada i després ja la ficarem al forn. Així tenim de la mona acabada en els ous de la gallina de ponicana. Bueno, xiquets, un beset a tots. Ens veurem. Adéu.